Bon dia, estimats amics i amigues seguidors dels cims de Catalunya. Avui una preciositat que tenim aquí darrere i a davant unes vistes esplèndides, perquè ens hem desplaçat fins al turó de Boixadors, on hi ha el castell homònim, aquí el tenim, del castell de Boixadors, i l'ermita preciosa, l'església parroquial en el seu moment de Sant Pere de Sallavinera, que és el poble on pertany. Estem a la comarca de l'Anoia. Veieu quina preciositat de monuments. Penso que data del segle XI ja, la part més antiga que es conserva d'aquesta església, de la qual després se'n va fer una altra que queda just aquí mig d'aquests boscos que tenim aquí davant, al costat de Can Gallinera, i després se'n va fer la que és l'església parroquial avui dia del poble. És el punt més alt de 847 metres de la subcomarca de l'Alta Segarra. És una autèntica preciositat que us recomano, la ruta fins aquí, i una vegada aquí que també s'hi pot menjar i es pot passar un dia meravellós. El turó dels Boixadors.